Som Lindsay i Janela Vega. i Dinas Dit i parlem sobre la por de parlar en públic. Orégano. Al llarg de la vida hi ha coses que ens fa por. ¡Qué susto me diste! Com sortir en una exposició sense saber res i posar aquesta cara? I d'aquestes tantes coses, tu no has de tenir por de parlar en públic. I per això nosaltres venim aquí a treure la por. I tu, digue'm, què prefereixes, menjar-te una aranya peluda o parlar en públic? Parlar en públic, oi? Tens por de parlar en públic perquè penses que riuran de tu? Et donaré 3 passos que tens que treballar. La personalitat. Heu de treballar com sou. La preparació. Heu de pensar abans de parlar. I la pràctica. No fa falta, no? Que us expliqui què és la pràctica. 3 passos contra la por. Mai us haveu plantejat que només sou vosaltres? Només em passa a mi? Sí, només a tu. Esto es incómodo. Doncs aquí el problema és com les mates, que només penses que no et surt a tu. Perquè si estan ahí escoltant és perquè has de dir alguna cosa interessant. Llavors, no hi ha excusa, de tenir por de parlar en públic, a menys que veieu una sessió en sèrie. Tot i així, si us fa cosa parlar públic, No passa res, no heu de tenir por. La millor tècnica és pensar que estàs sola o que és gent com nosaltres. I ara demostra que has practicat i treballat i que ja no tens por. Ay,